I els altres xiquets? I jo què sé, ja apareixeran. Ara torne, m'estic pixant. Ma tia m'ha dit que no he de córrer. És per l'asma. Asma? Sí, em quedé sense alè. Era l'únic xiquet a la classe que tenia asma. Ah? I porta ulleres des que tenia 3 anys. Com et diuen? A mi, Anna. A mi... A mi no m'importa com em diguen. Mentre no em diguen com em deien a l'escola... I com et deien? Em deien Porqui. Porqui? Porqui. Escolta, t'he dit que no volia que... Porqui, porqui. Sempre igual. Porqui. Porqui. Em diuen Joan. Porqui. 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 Està bé, mentre no li ho digues a ningú... Però si no hi ha ningú. Estem sols! Caram, quin bot! Què t'ha semblat? Soc la campiona de salt de la meua classe.